farà algunes presentacions més, i com que és, té l'edat de Mick Jagger, hem dit farem una gira com si fossis ell. Bueno, d'acord, no cantaré ni ballaré. Bueno, quasi, que és el que està passant amb l'islam, des d'una doble perspectiva, que em sembla bastant interessant. Una, com ho rep la gent d'aquí, bàsicament, com ho rebem els occidentals, sobretot quan tenim aportació de moltes persones que provenen de països islàmics i continuen practicant la seva religió, però també com ho viu l'islam, no? Aquesta és l'altra cara de la moneda, és a dir, com, quins corrents hi ha en aquest moment en el món islàmic que fan que les interpretacions de l'islam siguin, al seu parer, esbiaixades. Sí. L'Alcorà és un llibre que convida a que pensis i diu contínuament, o moltes vegades, potser així reflexionareu. Això ho dic perquè la gent pensi. O sigui, convida a pensar, cosa que no feia el cristianisme. L'islam, en canvi, convida que tu fidel, tu pensis, tu entenguis, t'equivoquis, potser, però hi ha la bona fe de que has intentat entendre-ho. Però ells creuen que és dictat per Déu. Com ho va fer Déu? Envia invisiblement l'arcàngel Gabriel. És el mateix Déu, té els mateixos emissaris. L'arcàngel Gabriel, a l'orella dreta del profeta, li va dictant i el profeta repeteix, és un speaker, repeteix. I això sí que històricament és creïble. El vel es diu, en diuen hijab, doncs. El hijab surt 8 vegades a l'Alcorà. En cap d'aquestes 8 vegades significa alguna cosa que tapi a la dona. A cap. Per tant, ja comencem malament. L'única vegada que surt vel i dona, hijab i dona, és un... No recordo ara el capítol, és un moment que es donen instruccions d'urbanitat. Des Molt bé, doncs gràcies a tothom per haver vingut i ja ho sabem. Ho hem passat bé, no? Oh, no.